Aquesta setmana s'ha celebrat a Barcelona el Congrés B-Digital, especialitzat en aplicacions per telèfons mòbils, el segment d'aquest negoci que funciona millor ara per ara. Un pas més perquè la ciutat es consolidi com a referent mundial d'aquesta indústria després d'haver aconseguit mantenir-se com a seu del Mobile Congress fins al 2018. La de les aplicacions, la del software, és una revolució que no ens l'hem de deixar perdre, que tenim totes les capacitats per poder-la dur a terme, per convertir Barcelona en una capitalitat de les aplicacions mòbils.